Precisament aquesta és l'opció que ahir vaig estar escoltant. Encara que no m'agradés l'horari de treball, era una cosa estable, encara que momentani. I justament avui és quan m'han dit que se'n rescindia el contracte. M'he recordat precisament d'això. Serà que arribarà per a mi una feina millor? Sempre em queixo del meu horari perquè encara que sóc nocturna un tros, és cert que no descanso bé. I estic aclaparada del que no puc fer ni anar al gym ni fer gestions perquè ho sento, arribar de la feina per al llit ficar-me... No, per això em pego un bici, perquè així és el meu descans. El problema després és la lluita constant, saber que vull fer alguna cosa i no m'és possible. En fi, aquestes coses sempre són curioses. Potser pensis que són paparrutxes, no obstant jo sí que crec fermament. Més quan són consultes fetes per a tu prèviament. Les tirades que es troben així són gairebé sempre molt generals i tot i així et poden dir moltes coses. D'una banda, no t'ho creguis tot a uns clucs. És millor tenir una consulta amb una persona honesta i, per altra banda, queda't amb el que et serveixi, perquè ja veus que, com a mi, potser a tu també et digui alguna cosa.